Bon dia, bon dia i benvingudes i benvinguts. Em fa molta il·lusió retrobar el Peria Meetings, ara que el tenia una mica oblidat. Des de fa, doncs justament fa un parell d'anys, fa un parell d'anys amb aquestes dates que doncs vaig dir, bueno, el tema assistencial el deixo ja aparcat i m'he posat a fer un aspecte que durant tots els anys d'exercici professional a l'únic lloc on he estat a Balaguer, doncs sempre he estat dient, que és el tema de la prevenció. I aquest és un tema que és tan important que a vegades l'urgent ens fa perdre l'important, no? Una mica el que ens passa el dia a dia. Les coses que ara jo, Francesc Domingo, servidor de vostès, doncs està fent en aquest moment, és anar peregrinant per Ponent, i és un autèntic regal, doncs, de poder anar coneixent les persones que hi ha al territori. I ara en dubi, us dic que si en algun lloc vaig, procuro posar-me en contacte amb el pediatre de la zona, perquè també es pugui acudir doncs, a les formacions de l'escola del lloc on vaig, perquè jo crec que és una bona manera també d'ampliar la xarxa, no? I fer una mica de nexe d'unió entre la xarxa assistencial sanitària i la xarxa educativa, no? Llavors, avui, bé, la presentació que tenia és una presentació en PDF que és molt llarga i pesava molt. Ara, en aquest moment, hem fet un tall de la presentació en PowerPoint perquè arribem allà on arribem, no? La presentació en PDF, jo no tinc cap problema en que la passem. Hi ha un munt d'informació que bueno, utilitzeu-la doncs, tan bonament com vulgueu. No hi ha problema per fer. Jo crec que el que necessitem és que el que jo hagi pugui aportar doncs, hi hagi una mica de ressò amb la gent de cada lloc, perquè d'aquesta manera també en tregueu els fruits. Bé, som-hi. Hi ha un tema que és primer de què parlem. Si parlem a les famílies, el títol aquest de prevenció de la violència sexual a les escoles i instituts de Ponent són títols que el que fan és que la gent no vingui. Les famílies normalment sempre són les menys assistents, diguem-ne, no? I els profes, doncs bé, com que ho fem dintre de l'horari lectiu, doncs normalment tenim més assistència. Bé, jo estic com a col·laborador docent de l'EFE, o sigui, el que faig és tota aquesta part de prevenció i de difusió fora de lo que és aquí la seu a l'Arnauet. I també estic de col·laborador com a membre de CIM, també, no? Perquè hi ha determinades actuacions que estic fent també, una mica amb el mateix sistema, demanades per determinades escoles que demanen una formació més global i més extensa. I llavors aquestes, normalment jo el que faig és canalitzar-ho per via de fin, per tot el tema de gestió i tot el tema de pagament i coses d'aquestes doncs, que ho facin a fin. I el criteri doncs, de que sigui una via o l'altra, bàsicament és que els casos que entren aquí a l'equip funcional d'expertesa de Lleida, del Pirineu i d'Aran i que apareixen en una escola, doncs s'ofereix a aquesta escola doncs, una formació de forma més integral possible, mirant de fer formacions tant als professionals de l'ensenyament, a les famílies i sobretot als mateixos infants, que de fet són els protagonistes i són els que, diguem-ne, han de rebre millor el missatge. D'acord? Pues lo intento, ¿vale? Te había programado con asistente social para ver cómo lo podíamos hacer. Te intento de programar yo, ¿vale? Y bueno, te dejo una. Bueno, lo intento, ¿vale? A ver si me lo pueden aceptar. Es que no sé si lo he preguntado a dirección y claro, no. Bueno, ya lo intentaré, ¿vale? D'acord. Bé, us he posat una mica el díptic que ens han fet la gent de comunicació i imatge d'aquí de l'Arnau,
que realment ens millora moltíssim el fet de poder presentar les coses. No? Dintre d'aquest díptic, quan parla de quines són les principals funcions que té l'EFE, a part de valorar i atendre i tractar el vessant mèdic, psicològic i social, assessorar les famílies i posa com a punt final elaborar formacions preventives amb insistència en l'educació afectiva sexual i de sensibilització en el maltractament i abús sexual infantil dirigit a alumnes, mestres, professors i famílies. I és aquí específicament on s'inclouen les activitats que ara parlarem, d'acord? Per saber què és el que s'ofereix des d'aquest funcional d'expertesa Lleida, Pirineu i Aran, doncs aquí tenim el document base de prevenció i atenció als abusos sexuals infantils dirigit a les escoles i instituts, que poden ser doncs, escoles i instituts, com deia, de que han tingut casos aquí i que hi anem doncs, sense cap cost pel centre i que poden ser formacions d'un àmbit més general que demana una escola una formació de tot el centre i aquesta va més canalitzada per aquí. Bé, aquí tenim l'EFE de Lleida, Pirineu i Aran. Fixeu-vos que ocupa una part enorme del territori i això és una dificultat sobretot pels companys que estan gestant, diguem-ne, acabant de fer funcionar el que és un segon EFE, que seria l'EFE de la zona del Pirineu, però que de moment està integrat doncs, al grup global. D'acord? La dificultat en aquests casos, evidentment, de Pirineu en amunt és la dispersió i que llavors s'han de fer doncs, intervencions moltes vegades més als instituts, perquè és allà on més es recullen gent dels diferents àmbits de poca població. La proposta global que es fa als centres és una proposta en la qual el primer que cal dir és que ens adrecem a professorat, famílies i alumnes. Hi ha determinats centres que només demanen una formació específica per professorat o alguna cosa i el que bueno, jo particularment els dic, mireu, ni val la pena que no sigui un bolet, que aparegui aquí enmig una xerrada que us faci una persona que es dedica una mica a això i que no hi hagi una repercussió en relació a la formació real dels alumnes i de les famílies, no? Si fem només professors. Llavors, el que aconsellem és fer primer una xerrada, col·loqui els professorat, ja sigui d'infantil, de primària o de secundària, com a primera actuació. Normalment fem una durada de com a mínim una hora, però pensant més en una hora i mitja, per fer una aproximació del problema que és la violència sexual infantil. Després, o sigui, aquesta xerrada del professorat, normalment la procurem fer a dos quarts d'una, quan acabe l'escola. A les tres tornen a entrar, doncs aniré de fer de dos quarts d'una a les dues i de dues a tres llavors els mestres poden dinar i a les tres reprendre una mica l'activitat. Llavors també normalment això ho fem un dilluns, un dimarts, també fer la xerrada, col·loqui les famílies. Un cop han acabat les classes, també com a orientació, bàsicament 60-90 minuts, per també explicar a les famílies què és el que explicarem als seus fills a les aules. Perquè el que ens interessa és que tots els professionals vagin orientats doncs, a empoderar, per dir d'alguna manera, els infants i que tinguin una autoestima suficient i uns coneixements suficients per a fer front als problemes que se li puguin aparèixer més endavant. M'avanço aquí que una de les situacions que en aquest moment està una mica desballestant els criteris previs que teníem amb el tema de l'abús sexual, sobretot dels nois. No he ficat massa res. No he ficat massa res. Podeu? Perdoneu, podeu tancar el micro, sisplau? I llavors, tenir present que en aquest moment les famílies venen molt poc. Estem mirant d'acabar
de donar un missatge diferent a nivell dels anuncis, de les sessions, perquè sembla que aquests temes no van amb la meva família, es diuen les famílies, i ho deixen una mica de banda, no? L'assistència, tot i que siguin sense cost per part de l'institut, doncs té molt poca resposta. La veritat és una mica complicat. Però bé, haurem de canviar una mica l'orientació per mirar d'aconseguir més quòrum, cosa que és difícil i que des del mateix institut ja diuen que també per altres temes també costa que les famílies arribin. De fet, com sempre, les famílies que arriben moltes vegades són les que estan ja motivades, que el que fan és aprofitar encara més la motivació amb l'oferiment que fem. I bueno, el problema és a veure com eduquem els que no assisteixen, no? Llavors, això ho mirem de canviar, en certa manera, a base de fer les xerrades en participació dels alumnes en horari classe de 90 minuts per sessió i per classe, que s'adapta també al contingut en funció de que sigui una formació d'educació infantil, que sigui la primària o que sigui secundària, i en algun cas de tot algú de batxillerat. Llavors, el que mirem de fer és que aquesta presentació del bloc de prevenció doncs es faci ja dic, dilluns o dimarts, perquè durant la setmana es facin les sessions a les classes, que durant el cap de setmana les famílies puguin fer un treball compartit amb els seus fills sobre els continguts que han après les famílies que han vingut a la sessió, els xiquets a les classes, i llavors donem com un suport base de documents que això no sé si ho parlarem amb Ramon, de que pugueu tenir també, a part de la presentació, doncs, amb tots els continguts, que n'hi ha un munt, però vull dir, en PDF tindreu la presentació molt més llarga i podreu anar estirant del fil, no? Però una mica que els documents bases serien uns que es diu la regla de Kiko, que aquesta va molt orientat a educació infantil. Sobre la regla de Kiko és que ningú pot tocar-te i tu ets propietari, ningú ha d'entrar a totes les zones que cobreixen la roba interior, no? Això ho parlem més a una bombolla i ara en parlarem. Llavors, això, amb la regla de Kiko i l'altre document base, que és un que es diu abús sexual infantil, què ens cal saber, que en principi un 2 dinar 4 pot tenir els continguts dels dos, són els documents que llavors els diem als alumnes que els serveixi de motivació per preguntar als pares i perquè puguin tenir un contacte amb els seus pares per parlar d'aquesta educació afectiva o sexual, no? I fer-ho això durant el cap de setmana i que els professors i els, diguem-ne, els mestres, el que diuen és que el dilluns o dimarts es miraria de fer una tutoria específica i també es podria fer demanar pels més grans un petit treball, un petit resum de veure què és el que hem pogut aprendre. D'aquesta manera, el que fem és mirar d'incloure en la formació la mateixa sensibilització tota la comunitat educativa. I bueno, és una qüestió que jo crec que és important i que va bé que aquí Ponent, doncs, a poc a poc anem introduint-ho. Llavors, dintre d'aquesta proposta global que dèiem, al migdia, doncs, normalment pels professors, la xerrada col·loqui les famílies també a la tarda i, com us deia, s'informi les xerrades que hem dit. Perfecte. Llavors, es detalla en què consisteix aquí cada xerrada col·loqui un taller. En determinats llocs ens demanen al final només fer professorat, doncs fer professorat i ja està, no? Però una mica, quan parleu amb els centres en els quals hi ha hagut alguna formació i fonamentalment trobareu també amb centres en els quals probablement vosaltres també heu detectat algun cas i que ha arribat aquí l'EFE, doncs aquesta xerrada col·loqui professorat infantil, primària o secundària com a primera actuació és important d'orientar-los, no? Per la detecció dels casos d'abús i a partir del protocol específic del Departament d'Educació. Quan anem a fer les formacions dels mestres i demanes quanta gent s'ha mirat el protocol, doncs poquíssima gent, el director, la cap d'estudis i potser algun altre mestre, però la majoria no coneixen el protocol, amb el qual la primera cosa que els diem és que es mirin d'estirar del fil del protocol, perquè hi ha moltes qualitats, té moltes qualitats i alguna de les quals ofereix a l'apartat inicial de prevenció
molts recursos que poden ser útils a l'aula per prevenir la situació d'abús sexual infantil i per donar una educació afectiva sexual que moltes vegades no hi és i llavors l'educació dels nois i les noies el que acostuma a passar és que si les famílies no han intervingut, que a partir dels 8 anys comencen a tenir la curiositat sexual de lo que és la pornografia, amb la qual la manca d'educació afectiva sexual durant tots aquests anys fa que a partir dels 8 anys comencem a trobar nens amb conductes hipersexualitzades a l'aula que ens arriben doncs, aquí a la unitat i que al final veus que el que hi ha és un consum de pornografia a casa. Llavors, en la xerrada col·loqui les famílies, doncs, el que fem és justament oferir-los els dos documents base, ensenyeu la regla de Kiko al vostre fill i el tríptic de fam i abús sexual infantil. El que fem és que els documents ho poden tenir penjats a la web de l'escola i així els pares poden descarregar-los o poden consultar a casa. I a banda d'aquests continguts, tots documents base, també es donen unes eines de prevenció més específic per famílies, però també per professionals, sobre de quina manera recollir la revelació per part d'un alumne o bé també n'hi ha alguna part dedicada doncs, a les famílies, per un fill d'una de les famílies. No? De quina manera podem actuar de cara a que no generem més problemes amb algú que ha estat víctima de violència sexual. Aquest és un dels fulls, és ensenyeu la regla de Kiko al vostre fill. La regla de Kiko doncs, és que és una guia senzilla per als pares, mares i educadors i explicar als nens que no han d'intentar tocar altres persones ni deixar que es toquin de tot el que està cobrint la roba interior. Llavors, doncs, els missatges que comencem és a dir, el teu cos és teu, el meu cos és meu, el teu cos és teu. El número dos és crear formes bones de tocar i formes dolentes de tocar. Vull dir que això ho marquem molt amb la tècnica del semàfor, que ara comentarem. Que hi ha secrets bons i secrets dolents, tot i que no us agrada parlar massa de secrets, sinó de situacions d'il·lusió i sorpresa, com poden ser una festa d'aniversari sorpresa, però que el tema dels secrets dolents és més aviat tenir al cap una frase que una de les mestres me va dir en una de les sessions. Diu, nosaltres, quan tenim un secret dolent que se'ns ha atravessat i no el sabem resoldre, el que diem és que el secret que et fa patir, de seguida l'has de dir. I si algú et diu que no has de dir, és justament el que més has de dir a la persona de confiança que tinguis, no? Ja siguin els pares, ja siguin a l'escola, doncs el tutor. Aquesta és una part de la regla d'en Kiko. Aquest és una mica el que deia, el que diu la roba interior, doncs és una zona de protecció i a la part posterior teniu una sèrie de referències per mirar de buscar més informacions. Hi ha vídeos animats per nanos d'infantil, buscant la regla de Kiko pues, és suficient. Aquí baix a la dreta ja veieu que hi ha doncs, una sèrie de referències. No? I per què la regla de Kiko? Doncs perquè ajuda els pares perquè els seus nens siguin conscients de la seva bombolla petita, de la seva bombolla interior. I per què parlo de bombolla interior? Perquè, aquest és una mica el mateix, parlo de bombolla interior en el sentit de que, igual com el Kiko, que és aquest personatge, doncs ens diu que la seva roba interior doncs, és terreny privat, doncs el mateix també ho podem fer amb una idea de lo que és el toroide humà. Preparant aquestes xerrades, jo he après un munt de coses i per algun dels criteris que m'han anat bé per poder explicar als nens i als alumnes de la importància de tenir el seu espai bombolla és aquest concepte del toroide humà. El toroide humà és el camp d'energia que tots nosaltres som i que tots els éssers vius tenen, no? I que
I aquest toroide humà i els infants de les escoles els diem, quin és l'òrgan que comença a funcionar més aviat i que no ens deixa durant tota la vida, no? I llavors els veuen molt clar que és el cor, i que el cor és una mica el centre a nivell d'aquest camp energètic que rep el nom de toroide humà. El toroide humà, perquè estem parlant dels homes, i aquesta imatge de doble bombolla, d'una bombolla més externa i d'una bombolla més interna, doncs els hi fem representar a base de que agafem dos voluntaris, posem els dos extrems de la sala i els diem que a poc es vagin apropant, fins que se sentin en una situació còmoda, no? Que no estiguis empegat a l'altre, però tampoc estiguis massa lluny, sigui una posició molt aïllada, no? I a partir d'aquí el que els hi fem entendre és que quan hi ha dues persones, doncs tenim un espai que en funció una mica de l'altra persona i de quina sensació tenim, doncs, d'energia positiva o energia negativa, doncs ens aproparem més o menys. I que aquesta imatge serveix molt quan ho projectem, sobretot si podem projectar-ho doncs, a nivell de terra, i llavors el que fem és posar un dels alumnes de la classe doncs, aquí i veure que al seu voltant hi ha tota aquesta bombolla d'energia que és un continu, ja dic, en tots els éssers vius. No? I en el camp energètic de la Terra també sabem que és això, o sigui, és el mateix model d'energia que tenim tots els éssers vius. I aquí tenim el camp toroidal, per exemple, de l'equí del cavall. El camp toroidal del cavall és 5 vegades més potent que l'humà. És una potència tal i que s'està percebent de que justament a prop d'un cavall que té el seu camp d'energia positiva, doncs entrar dintre d'aquesta àrea pot ser una situació molt, molt beneficiosa, no? per una persona que es troba en una situació més de privació i tal. No? I bé, el toroide humà, busca el toroide humà i la veritat és que és un concepte que és engrescador. Molt bé. Aquest és l'altre document, abús sexual infantil, que ens cal saber, que és de la campanya estatal de prevenció del maltractament, en el qual es diu que a Europa un de cada 5 infants ofereix algun tipus de violència sexual i que hi ha un número de referència del telèfon europeu d'ajuda a la infància, que és el 116-111. A les sessions que faig amb els alumnes, els més petitets, no, l'infantil és una mica complicat, però tot el de primària i el de secundària, la primera cosa que faig a l'arribar a l'aula és demanar-los que facin que agafin un full i que apuntin el seu nom ben gros, i el posin a davant seu, una mica per justament donar-los amb ells el protagonisme de que tot aquest tema preventiu, el principal destinatari són ells. Vull dir, no som els professionals ni els pares, els destinataris principals, perquè ja dic que ells són qui hauríem de dirigir la nostra tasca. Llavors, aquí veiem doncs, els consells que donem, aquí no et desanimis, els efectes de les experiències adverses durant la infància no són irreversibles, o sigui, es donen missatges en els quals estem parlant de dir, escolta, vés a buscar solució per a aquest problema que et pot semblar molt gran. No? Una persona que hagi patit abús sexual en la seva infantesa o en l'adolescència pot superar-ho, però cal que ho abordi, perquè si no ho aborda llavors sí que tenim dificultats. Hi ha una definició de lo que és l'abús sexual infantil, no hi entraré molt aquí, una mica només insistir en que no és un problema bàsicament d'agressor en l'abús sexual infantil, sobretot en l'abús sexual infantil, que no és puntual, violent, agressiu, d'un dia al vespre, si ho tinc de festa, sinó el crònic, el que és el 80% de les situacions d'abús, 80%, que és l'abús crònic, mantingut, silenciat, dintre de la família, i que tot el tema del secret doncs, genera en la víctima doncs, una posició d'inactivitat, justament perquè és l'amenaça per part de l'abusador. No? I l'abusador
pot ser també un adolescent. Aquí a l'EFE atenem els nanos de 0 fins a 18 anys. I llavors, clar, ens trobem que un percentatge prou elevat de casos que atenem són d'adolescents abusadors, la majoria homes, o sigui, nois, que fins fa un temps pensàvem que era perquè havien estat víctimes d'abús a l'edat de la víctima que trien per abusar, una mica com un retorn a la societat de la violència viscuda i no atesa, però sobretot des de la pandèmia, el que està influenciant moltíssim és l'ús i l'abús de la pornografia a les xarxes. Estic preparant doncs, per la reunió anual de la Catalana una comunicació amb la doctora Ibarz i tots els altres companys d'aquí sobre el tema de quin nexe d'unió hi ha entre la pornografia i l'abús sexual infantil entre menors d'edat. I està claríssim que en el 100% dels casos, en els casos que trobem abús entre menors, trobem també l'abús, o sigui, l'ús i l'abús de la pornografia. És un repte molt gran, avui no ens donarà temps de parlar de tot. En el PDF que he deixat i que no hi ha cap problema que sigui descarregat a Pediatria de Ponent, doncs hi ha moltes dades per complementar el que us diria, no? Però jo prefereixo que quedin clars els punts principals i, si convé, després parem en 10 minuts per els dubtes que podeu tenir. Bé, aquí és una mica l'abús sexual infantil. Què pots fer davant d'un cas d'abús sexual infantil? I de vegades el més important, què no has de fer? Perquè són situacions en les quals la nostra intervenció pot ser encara empitjoradora de l'estat de la víctima d'abús. En aquest sentit, a banda dels dos documents bàsics que us estava parlant, hi ha els documents del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que hi ha, això també és un cas, ho passaré perquè el podeu consultar, que els documents que es diu I ara, com t'ajudo, adreçat a les famílies, i un adreçat a nosaltres, els professionals, a dir, i tu saps com preguntar-me? Perquè en funció una mica de quina sigui la nostra intervenció, podem afegir encara més patiment a un infant que ha viscut una situació de violència sexual, una nena noia, i que no sabem com actuar. No? Això és el que pot ser que després tinguem uns protocols específics d'actuació, justament per evitar la victimització secundària, que és el que s'ha anat a buscar en la creació dels EFES i que també es buscarà amb els barnahus que s'han de crear pròximament. Tornem aquí amb el telèfon europeu d'ajuda a la infància, el 116-111. Amb aquests fulls que els demanem als alumnes que posin al davant amb el seu nom, durant la sessió el que fem és mirar d'omplir-lo de contingut. Els omplim de contingut a base de que vagin apuntant allà frases específiques que els diem, com per exemple el tema del secret, no? El secret que fa patir de seguida l'has de dir, o bé el telèfon europeu d'ajuda a la infància perquè ja tinguin present una mica el dia. I aquest full de paper en el qual hi ha el seu nom i en el qual doncs, poden anar apuntant les referències principals de la sessió que fem a l'aula, doncs serveix també perquè ells el portin a casa i sigui un motiu de comentari i poder augmentar el grau de conversa que es pugui tenir sobre aquests temes que realment veiem que com a societat els han deixat una mica a l'aire i si no, nosaltres no intervenim donant una educació afectiva sexual amb un caire positiu, doncs evidentment arribarem als 8 anys i als 8 anys els nens aniran a buscar les pantalles i trobaran doncs, uns comportaments que poden destorbar una mica el seu criteri de quina és la sexualitat normal i poden reproduir el vist en les sessions de pornografia
en els nens més petits o en els germans més petits. I la xerrada talla els alumnes en horari classe també s'adapta en funció de si és infantil, primària o secundària. Ja en totes les edats es treballen tres conceptes imprescindibles. El tema de les parts íntimes, del cos, i que el cos nostre mereix un respecte. Si no, un dels lemes bàsics que posem és el dret. Una de les preguntes que els faig després d'apuntar bon dia i les paraules màgiques, bon dia, si us plau, i gràcies, els dic doncs, que el que han de tenir molt present és que el seu cos és seu i que tenen unes parts. Quan han vist el toroide hem vist que teníem dues bombolles i abans parlem de que les bombolles més grans són les bombolles de relació, però que les bombolles més íntimes són privades, no? I aquí m'ho serveix doncs, una mica per anar posant, ara mirarem a veure com els anem introduint. Parlem del tema dels secrets, el que dèiem, també és una altra base, i els continguts del programa, sentir que sí, sentir que no. Si poseu sentir que sí, sentir que no, a Ajuntament de Barcelona, veureu en tot el programa que hi ha preventiu adreçat a les escoles. És una mica escenificacions, teatralitzacions de lo que aquest sentir que sí, sentir que no ofereix, que reproduïm davant dels alumnes perquè ells siguin conscients d'en quin moment doncs, han de poder demanar ajuda o en quin moment doncs, aquella situació han de aturar-la o han de fugir al pròxim. Aquests conceptes i d'altres es treballaran adaptats al grup en funció de l'edat. No? Hi ha les tres paraules màgiques, una mica el bon dia, el gràcies, sisplau. O sigui, comencem per sota molt suau i després ja anem pujant al nivell i al to dels continguts que anem entrant. No? Però com que no s'ha parlat amb els nanos, preferir començar sempre des de lo més bàsic, que és el meu cos és meu. Hi ha unes parts que són la meva bombolla petita i la meva part privada, i aquesta part privada és exclusivament meva, i també els altres tenen la seva part privada i la seva part privada tampoc és accessible per mi. O sigui que no he de deixar que la meva part privada sigui violentada, però tampoc he d'anar a violentar les parts privades dels altres, dels més petits. Una mica amb la idea de que es treguin del cap el tema de repetir models que veuen a les situacions de projeccions porno. L'espai bombolla particular, o sigui, tenint aquesta idea, ja heu vist que l'espai bombolla doncs, ens serveix molt bé per delimitar i per explicar als nens que aquest espai l'han de fer respectar, el respecte al propi cos i el dels altres, com fer-nos respectar, no? I veure quin nom tenen les teves parts íntimes i a partir d'això mirar d'utilitzar la tècnica del semàfor per prevenir l'abús sexual en els infants. I els hi parlem doncs, que hi ha semàfor vermell, hi ha semàfor groc i semàfor verd, no? I que llavors ells han de tenir preservat el seu espai bombolla petit, que és el semàfor vermell, i que després hi ha pues, les zones que queden ja més intermèdies de la zona taronja o groga, doncs que són algú que et comença a tocar els braços o la cuixa o el genoll. No? En aquest cas doncs hem de mirar d'aturar la situació a base de marxar o a base de dir clarament que no a la persona que ve, a veure de quina manera podem dir que no, que si et trobes en una situació i et quedes paralitzat per en aquell moment no t'ho esperes perquè l'efecte sorpresa fa que no sàpiguis com reaccionar. Però que hagis ja parlat doncs, en una sessió a classe, doncs, de dir que quan et passa una cosa d'aquestes, el que has de procurar és tenir ben clar que ja no ho vols, que has de procurar marxar si pots, fugir de la situació. Si no pots, perquè en aquell moment estàs paralitzat i no tens aquesta resposta, doncs agafar molt aire, comptar fins a tres, pensar en un no ben gros i encarar-te d'ulls en ulls amb la persona que està fent aquest comportament inadequat i dir-li ben fort que allò és una situació d'abús, perquè estan assabentint també les persones que hi ha a la vora i que d'aquesta manera puguin trobar una mica de recolzament. No? I a partir d'aquí, si passen aquestes coses, aquí són les teves persones de confiança.
els fem reflexionar sobre qui seria la persona de confiança que rebria la seva petició d'ajuda quan hi hagi un problema molt gros i quins són els adults de confiança de dintre de casa, diem 5 adults de confiança dintre de casa i 5 adults de confiança que siguin de fora de casa. I insistim en això perquè si sabem que el 80% dels casos de violència sexual infantil estan produïts dintre del nucli familiar, amb un silenci, amb un equilibri abusador per part d'una de les persones en una altra, doncs hem de trobar algú que sigui de fora del nucli familiar que pugui rebre doncs, aquest avís de que a casa no estan passant les coses. No? Fer-se també les 3 preguntes de l'estrany, també els diem si estàs en una situació que algú et vol enredar d'alguna manera per la banda que normalment tots els nanos volen, que són els de que li diguin que és especial, que no hi ha ningú com ell o ella, ho estàs fent molt bé, t'estimo, ets molt especial per mi. Hi ha missatges d'aquestos que si no ho diuen els pares, els nens ho buscaran a veure si hi ha algú que els hi doni aquest lligam, no? I llavors, moltes vegades els diem que els nens, quan són víctimes de l'abús sexual infantil, no han de pensar en un monstre que arriba, sinó que han de pensar més aviat en algú que sedueix o bé que fa un segrestament emocional d'infants que prèviament ell ha anat triant, buscant els que estan més limitats a nivell de sistemes de resposta i ve d'una bona autoestima que faci difícil que puguis seduir aquell infant o aquell noi o aquella noia. No? En canvi, doncs, sempre triarà a la gent que té una autoestima més baixa, nanos que potser al nivell de relacions a la família doncs, no són gaire bones, víctimes de violència intrafamiliar, i aquestes nanos que queden una mica despenjats doncs són els que no estan acostumats a tenir una mica de bona sort a la loteria biològica de família que els hi ha tocat, doncs de seguida s'apuntaran a que algú els segresti emocionalment. No? I que un cop passi una mica de temps, aquesta situació de segrest emocional fa que ja no hi hagi l'agressor i la víctima, sinó que es va generant una tercera figura que té absoluta importància en el tema de la violència, que és el nosaltres. A partir del moment en què l'abusador sap molt bé com generar aquest nosaltres i fer participar doncs, a la víctima en aquest nosaltres, cada cop es fa més gran i es fa més difícil de que l'infant, el nen o la nena, l'adolescent abusat, tinguin possibilitats de sortida. No? I després els més grans, els nois ja més grans, els batxillerat, secundària, els últims cursos, doncs també els dèiem que vigilin amb el tema de què és el que hi ha a les xarxes i que també han de ser molt curosos a veure què és el que envien, què és el que fotografien i què és el que estan fent córrer una mica per la xarxa. No? El sexting, sexpreading, doncs, del sexting, doncs sí que és el fet de compartir continguts sexuals i eròtics doncs, entre una parella que ve un sistema que pugui tenir i l'altre és el sexpreading, que és l'utilització d'aquesta informació perquè a vegades les relacions doncs, no duren sempre i que aquesta informació pot ser utilitzada després per abusar de la persona que surt com a protagonista. No? És una mica aquesta idea de dir, escolteu, vigileu el que compartiu. No? Com sol·licitar aquesta formació? Doncs, aquestes formacions doncs, s'ha de fer una petició aquí a l'EFE especificant quina és la demanda. Normalment, quan ve en algun cas, es demana un full que s'ha de complimentar amb el que ha explicat el noi i la noia. I pues, seria una mica el mateix, en lloc de demanar una atenció per un cas, podeu explicar quina és la situació que s'està passant i llavors doncs, es pot demanar aquesta formació.
Ja dic, moltes vegades el que fem és directament ja ho plantegem a l'escola per si creuen necessari de que anem a fer aquesta ajuda, aquest acompanyament. I a la part final del document, que és aquest document que ens ha fet tan bonic el Departament de Comunicació i Imatge, doncs hi ha un agraïment, no? Diguem que agraïm que us hagueu interessat en la prevenció de l'abús sexual infantil, atès que és una realitat que afecta un de cada cinc infants. Aquesta realitat ha estat menys tinguda i silenciada, i ara ens toca una frase que m'agrada, que és posar llum a les cambres fosques i ventilar espais massa temps tancats. Llavors, la responsabilitat, doncs sabem que és responsabilitat de tots. Una mica el que comentava, que no pot ser que en un infant en què la loteria biològica l'ha assignat a una família desestructurada no tingui el recurs de la tribu al voltant per mirar de compensar aquesta situació. I m'agrada molt dir-los als mestres que ells mateixos, per ser escola, ja són un factor equilibrador a nivell de tota la societat, no? L'educació és bàsica i és a partir de l'escola que els nanos poden agafar i fer aquest salt que potser no podrien per les circumstàncies emocionals que a casa tenen. Bé, aquest és el... I direu, i ara que cara hi posa el Francesc aquí, no? Mireu, avui no hi havia massa coses a explicar-vos. Bueno, sí que n'hi havia moltes, però avui que de temps no en tenim molt. Però sí que volia que us quedés molt clar el tema de la bombolla com a sistema de que els nens entenguin bé de quina manera s'han d'autoprotegir. No? La bombolla, una bombolla més gran social, però una bombolla més petita que és absolutament privada i que no té per què deixar-se abusar per aquí ni ella d'anar abusant. I l'altra qüestió, que també aquest temps doncs, a mi m'ha suggerit moltíssim, és el fet de la renuència. A veure, de la resiliència tots coneixem una mica el que representa, no? Que és la capacitat de retornar a la posició d'origen o de continuar fent el camí que estaves fent després d'una situació complicada, en un moment en què s'ha aturat aquesta evolució o bé que hi ha hagut una barrera en el camí. No? Doncs bé, els alumnes poden donar una sèrie de signes a l'escola i és important que insistim als mestres, però ara aquí em toca insistir als professionals de la pediatria de Ponent, de que no ens podem permetre el luxe de que hi hagi algun infant que manifesti determinats signes que són orientatius d'una situació d'abús sexual i no fem res. I especialment si està demanant una ajuda, ni que sigui en un grau petit. Potser és un nen que està sent abusat o està sent abusada i el que mira de buscar és a veure de quina persona se'n pot refiar. I això ho pot intentar dient primer coses molt banals, però només per saber quin grau de resposta tenim com a professionals de l'ajuda. No? Llavors, si ell intenta doncs, explicar doncs, a casa no es porten bé amb mi, és una cosa molt genèrica, però de vegades no és que mos vulgui dir només això. Ens voldria dir més coses, però està tantejant el terreny per saber si som mereixedors de la confiança. De que ell expliqui aquell mal de panxa que té a través seu perquè no pot digerir una situació d'abús sexual interfamiliar viscuda. No? I aquí hi ha el tema dels elefants aquests. Aquests elefants s'estan doncs, banyant al riu Segre, això era als anys 60, i segurament hi havia el circ doncs, que havia vingut a Balaguer. I per entendre la indefensió pres la renuència, aquells anys 60 hi havia un pare i un fill que anaven al circ i van veure que hi havia un elefant grandot d'aquestos lligats amb una estaca de fusta que diu, però pare, com és que té una cadena enganxada a la pota i en aquesta fusta que un cop de pota segur que la trencaria, no? I el seu pare li va dir, mira, quan ell era molt petit, quan aquest elefant era petitet, doncs el van lligar aquest bastó, aquest mateix bastó, o molt semblant,
I ell era petit, però aquest bastó pues, era molt gros, llavors, per ell. I a més el van clavar molt bé i ell anava estirant i un dia va estirar i cridava per veure que algú l'anés a ajudar a mirar de treure aquell cascó. Però ningú el va ajudar, ni els elefants del circ el van anar a ajudar, ni les persones del circ el van anar a ajudar per treure aquella fusta. I ell ho va provar una setmana, ho va provar una segona setmana, ho va tornar a provar una tercera setmana. I quan ja portava 8 o 9 setmanes provant-ho, es va dir amb ell mateix: jo sóc incapaç de fer front a l'estaca aquesta que em té aquí lligat. I com que jo no puc, ja deixo d'insistir-hi. I aquesta és la indefensió apresa. La indefensió apresa de que els intents que tu mires de trobar una solució en una situació de violència no trobes sortida. I si no trobes sortida una vegada, si no trobes sortida una segona vegada, si no trobes sortida una tercera vegada, arriba un moment en què l'autoestima de l'elefant, en el primer cas, o bé del noi que està mirant de donar senyals d'alerta, doncs diu prou, diu jo sóc incapaç, aquest problema em pot, i per molt que jo faci no trobarem una sortida. I evidentment aquesta situació d'autoestima absolutament destrossada internament fa sentir una capacitat de resposta davant dels problemes baixíssima i és pràcticament l'oposició de lo que seria la resiliència, d'acord? I els hi deia als mestres, i us ho dic a vosaltres, no? I m'ho dic a mi mateix. Si és un de cada 5 i els mestres els dic, si teniu 25 nens a la classe, doncs hi ha 5 nens que són víctimes de violència. Doncs heu d'aprendre a detectar quins factors o veure quins són els indicadors que ens poden ajudar a veure-ho. I un cop els teniu apresos, doncs si ho veieu amb algun nen, si algun nen us ho ve a dir, ni que sigui poca cosa, acolliu, doneu-li prioritat, doneu-li importància. I allò és una urgència, es transforma en una situació urgent, perquè si aquell infant intenta buscar ajuda al teu costat, doncs si li falles, si li dius això no importa, això passa tot arreu, a casa no es porten ben bé, dius bueno, això passa tot als nens, sempre es passa un dia o passa un altre. Evidentment, quan li dius això, aquest nen tanca la porta, i és un primer intent, després intentar una altra vegada, tant. No ens podem permetre que hi hagi nanos que donin signes de que estan sent abusats o que necessiten una ajuda i no la intervinguem. M'agrada molt, quan fem els tallers amb els mestres, és llegir un llibre, doncs, un llibre en el qual doncs, hi ha el relat de diferents persones que han estat víctimes d'abús sexual infantil dintre la família. No? I en un dels casos el periodista li pregunta, diu, i a l'escola no van notar res? I la persona doncs, que va estar sent abusada durant 6 anys, des dels 6 fins als 12 anys, doncs aquella persona diu, mira, no sé si van fer alguna cosa o no. Diu, però si ho van fer no ho vaig saber. Diu, pensa que jo a l'hora del pati em posava en un racó sola esperant que vingués alguna professora i em preguntés què em passava. Diu, vaig estar esperant i no podia explicar-ho perquè era massa gros el que m'havia passat. I jo l'únic que volia és que m'entreguessin d'allà la meva família absolutament desestructurada i abusadora. Diu, però l'escola no va actuar i a mi no em van ajudar. I ella va fer la detecció molt més tard. No? Però, i llavors aquest exemple em serveix molt als mestres doncs, per dir-los, escolteu, no hi ha d'haver cap nen que sigui invisible. Tots els nens han de tenir un protagonisme perquè ells mateixos tinguin una autoestima suficient per fer front a el que la vida els posa al davant. No? I llavors aquí el que necessitem és respondre. Respondre. Abans de... Sí, diguem, 5 minuts. Perfecte. D'acord. No, hi ha molt més material, però bé, jo, aquests dos conceptes jo crec que són importants. Un perquè és un concepte d'ajut per quan algun nen us digui que potser a la classe us hi ha fet alguna sessió
i aquest altre, bàsicament, com un component més ètic, no? És a dir, no ens podem permetre que tinguem pacients, infants renuents, víctimes d'abús, no? I als mestres els diem el mateix. A les formacions passem primer una enquesta, a veure quins són els temes que els professionals d'ensenyament els interessaria que parléssim. I bé, és un constant. El número 2 és el primer, sempre és l'estrella. Com puc saber que un infant està sent maltractat, abusat sexualment? Hi ha indicadors que m'hi facin pensar, a l'escola o a l'institut. Aquest és el que sempre primer apunten. Com a segon, queda el número 3. Què ha de fer una persona que treballa a l'escola o a l'institut si sospita un cas? Quin és el protocol del departament? Amb el qual els hi tornàvem una mica també la pregunta, en el sentit de dir, escolteu-me el vostre protocol. I la tercera i la quarta, bueno, se la juguen entre el 6 i el 7. Com podem prevenir que els infants siguin maltractats o sexualment? I quins llibres o pel·lícules són aconsellables per a poder aprofundir en el tema? No? I llavors, aquests són en funció d'això, fan una enquesta prèvia, jo la rebo doncs, abans de fer la sessió, amb la qual normalment no m'equivoco gaire perquè bueno, el tema és el mateix. No? I també demanem una valoració de la formació un cop han acabat, perquè evidentment les coses, si no hi ha dates, no té validesa. No? I aquest és una mica la valoració que fem al final. La veritat és que estic molt content, els companys de l'EFE també, perquè realment totes les valoracions es mouen entre bona i molt bona i que si hem de cobrar les expectatives, la majoria també és que sí, amb la qual anem pel bon camí doncs, una mica per proposar aquestes coses. I llavors, les guies aquestes del CFG, perquè tingueu una mica la possibilitat de consultar-les. I ara, com t'ajudo, recomanacions per a familiars. Aneu a buscar, o altres com a pediatres, per una banda, i per com a pares en d'altres, doncs, i ara com t'ajudo, aquesta és la de recomanacions per a familiars. Hem de fer, sobretot, mantingues la calma i el control de les emocions, respira, relaxa el cos i concentra't a controlar-te. Si rebem una informació d'aquest tipus, el que no podem fer és reaccionar de forma verbal o de forma no verbal, tancant la porta. No podem ser facilitadors de renuència. No facis gestos ni expressions impulsives perquè el nen pot notar el teu estat i això afectarà el que vulgui explicar. Escolta i recorda-li que pot comptar amb tu. No és el moment de pensar si has de creure el que diu o no. Normalment no menteixen en això. Ara el més important és que senti que l'escoltes i que pugui continuar parlant. Fes que se senti bé per haver-ho explicat. Gràcies per haver-m'ho explicat. Has estat molt valent, molt valenta. Això és important de dir-ho. Te'ls ha de dir que no ha estat culpa seva. Si veus que hem fet cap pregunta i no ho sabem, això que em preguntes ara no ho sé, però intentaré buscar una resposta. I si hem d'apuntar alguna cosa, hem d'apuntar exactament les coses que he dit amb les paraules que ha dit. No podem canviar-les. No? Mirem de com perd el seu malestar, actuar amb la mateixa normalitat, sigui quin sigui l'estat que et doni, perquè en aquest moment és una contenció de la situació que arriba. I mostrar comprensió i donar-li suport. I, evidentment, escoltar sense completar les frases ni omplir silencis. No acabem les frases perquè podem distorsionar el seu record. I anomenem l'agressió a les parts del cos amb les mateixes paraules sense corregir-les ni canviar-les. No? Repeteix les mateixes paraules. I coses que no hem de fer, que a vegades és el més difícil, és preguntar-li per què es va comportar d'aquella manera, per què no ho vas dir, perquè tot això és culpabilitzar sobre una culpa que ja té. No? Preguntar-li per què no va prendre precaucions, preguntar-li per què ha esperat explicar-ho. Evidentment, això és el que d'entrada m'ho sortiria, però justament és la idea, no? Hem d'estar prou serens com per deixar que vagi escoltant. No hem de disculpar ni excusar l'agressor perquè no sabem quin grau de relació hi és. Moltes vegades l'abusador és el pare, però és, abans de ser abusador va ser pare i aquesta figura costa molt diguem-ne, de preservar en aquest cas. No? Dir-li que no ha de dir mentides ni exagerar, això és no creure-la, i ho he traslladat-li pensaments negatius sobre l'agressor, però el que deia. No? Bueno, no li demanes perquè no ho expliqui ara. A partir de la revelació, el que hem de fer és que el màxim de rutines de del que estava fent, que les continuï fent, no pot ser que se li falli una banda i li fallin tot l'altre. No? I aquest és el... I tu saps com preguntar-me als professionals. D'acord? Que això ja ho hem comentat abans.
I això, només us deixo això com a final. En general, que han après abans dels 7 anys sobre la sexualitat, els nens, que és un tema tabú, que acompanyem poc i tard, que de genitals no se'n parla i que no està bé tocar-se'ls, hi ha una manca d'autoconeixement, que no saben massa bé com van ser creats, que interioritzen les normes dels adults i pensen que són fixes i eternes, que no es potencien els aspectes de desig i de plaer, no es donen suficients eines per desenvolupar estratègies d'autocura, que hi ha una complicitat entre iguals en referència a la sexualitat i que el contacte inicial amb la pornografia aquí a l'estat espanyol és de 8 anys. I realment és a partir de 8 anys que estem trobant aquí l'EFE casos d'hipersexualitat. Ja diria que un percentatge, pràcticament el 100%, són per visió de pornografia. Bé, jo no us... és una cosa que és... ho veiem com un problema molt gran, però aquest problema molt gran, doncs el que necessita és poder-lo parlar. No? Està bé que avui hagi tingut aquesta possibilitat i sàpiga que aquest problema, i tu mateix, després d'explicar-lo amb un altre, s'aplana molt al camí. I hem de ser afavoridors de que les famílies parlin amb els seus fills i s'assegurin la possibilitat de que poden parlar amb ells. No? Vull dir, que mirem de recuperar la conversa com a sistema preventiu bàsic, perquè aquesta conversa s'acompanyarà després de relats, d'explicacions de contes i del que calgui. D'acord? I aquest, no us l'explico, perquè aquest és, estem treballant de cara a fer una mena de petita guia d'educació afectivo-sexual a les consultes de pediatria, que a cada consulta de pediatria de les 15 que es fan dintre del programa Avançar, hi hagi continguts específics que puguin orientar doncs, a fer aquesta prevenció. Això ho estem treballant amb el doctor Marta Simó de Sant Joan de Déu i ens toca fer un taller a la reunió anual de Reus. O sigui que llavors ja presentarem més dades d'aquestes. I res més. Una mica això, el codi PEGI, que tots els coneixem, i l'altra cosa és el tema de què en fem de l'ús de les pantalles. Però bé, això seria un altre tema, seria un altre meló i no voldria pas allargar-vos més. Bueno, perdoneu que m'ha allargat una mica més. Hi ha molt material al PDF que li he deixat al doctor de Vila i, bueno, si algú vol fer una pregunta ara en un moment, doncs podem aclarir-ho.